Volem que no se munte la macroplanta esta perquè són uns conreus que són treballats completament i no tenim ningú interès en estar dins del projecte este. I així com veieu, tot això va tot ple de plaques solars i mos pareix que és una barbaritat el que van a fer així a este terme. Va per allà davant, per aquest mas que és el mas nou, per allà davant, aquells amelers d'allà florits d'allà a la punta que és el mas La Senyora, més tot això d'ací davant, i fins així baix va tot. Això és una zona que va tot. Després va a la part de dalt, a la Mosquera, va una altra zona, el mas d'Albert, Mosquera, Mosquera Sant José i tota aquesta zona de dalt. Per propietari pot passar que mos expropien perquè volen declarar-ho com bien d'interès públic i segurament voldran expropiar-ho o voldran fer alguna cosa, perquè el 80% de camps que han agarrat no estan en l'anteprojecte, ni sabem per què els han agarrat ni res, ni tenim ningú compromís en l'empresa firmat ni res. La veritat és que a nosaltres ens ha sorprès molt les dimensions d'aquest projecte. Hem de dir que no estem en contra de les energies renovables de cap manera. El que sí que estem en contra de conforme s'ha projectat, perquè veiem que en aquest mapa podem veure perfectament, això és el casc urbà de les Coves de Vinromà, i això és la zona on anirien els horts solars. Ahí no estan dibuixades les línies d'evacuació, però evidentment per transportar l'energia que se faria en aquesta superfície fan falta unes línies d'evacuació. Tant els horts solars com les pròpies línies d'evacuació creiem que van a fer un impacte ambiental tremendo, van a fer un impacte econòmic tremendo i van a fer també un impacte en la ciutadania que està vivint així, la gent vivint en la zona on estan projectades les plaques solars. La gent tenim la nostra casa així i de prompte la veurem rodejar de plaques solars. Evidentment, l'impacte econòmic és important, va repercutir de manera molt negativa en l'agricultura. Són terres que estan treballades, són terres productives, són terres que tenen una superfície important fins i tot de conreu ecològic, perquè la gent últimament ha optat per l'agricultura ecològica i això entenem que és un sentit. És a dir, estem recibint unes subvencions, uns diners públics per fomentar l'agricultura ecològica i ara de prompte això no té importància. Per una altra banda, estem veient que el món rural s'està despoblant i de prompte rodegem els masos de plaques solars. Això veiem que no té sentit. Hi ha una falta d'informació i hi ha un oscurantisme al respecte de la tramitació d'aquest tipus de projectes. Nosaltres ens vam enterar de casualitat de que hi havia una informació pública en el butlletí oficial de l'Estat on hi havia una relació de parcel·les de gent que estava afectada per aquestes instal·lacions i, sin embargo, ningú li havia dit res de tot això. Són finques que són susceptibles de ser expropiades i la gent no sabia que això existia. És a dir, ens pareix lamentable per part del que tingui la informació de que no se comunique, que no se facin reunions informatives i que no se comunique als afectats. El 80% de la gent que estem afectada no han firmat cap compromís d'alquiler, de compra-venta, del que sigui perquè ens ocupen aquestes finques. Estem en contra. I l'empresa ha presentat una sèrie de parcel·les, la gran majoria, com dic, el 80%, que han mostrat disconformitat al projecte i les ha presentades i les ha incluïdes en el seu projecte. Creiem que això és un abús per la gent que estem vivint en el món rural, que hem optat per mantindre aquest mode de vida i que crec que si això tira endavant no sols acabarem eixint perdent els propietaris afectats, això és en primera persona, evidentment, sinó que tot el municipi de les Coves, tota la comarca, perquè està afectat tota la comarca de la Plana Alta, va a recibir un impacte i un futur molt lamentable per culpa d'aquest tipus d'instal·lació. Un dels motius des que me sent afectat és el fet de que bona part de les terres que jo treballe
prácticamente desapareixerien. Entonces, claro, bàsicament me quedaria automàticament sense faena, però no jo soles, molta gent. I la dimensió en la que està projectat el projecte, les hectàrees que agarraria este poble, bàsicament se n'anirien a l'aire 60.000 arbres que produïssin tranquil·lament armeles, olives i garrofes. 200 arbres per hectàrea és el marc de plantació comú que se fa per aquesta zona. Si contem que mínim 300 hectàrees estan cultivades i se treballen, és una malesa molt gorda en comparació a la producció de llum que produirà la planta. Creiem que està desproporcionat el projecte, sobredimensionat també la línia, i els veïns del poble de les Coves, una cosa que pot passar que passa és que la cooperativa tingui que tancar. Per tant, se podria trencar un teixit de treball bàsic que és l'agricultura en aquest poble. I pràcticament tots els que treballen la terra, tant garrofa com oliva i armela, la venen a la cooperativa. És el seu punt de referència. La cooperativa perdria una quantitat molt gran de producció, per tant, seria una merma en les seues instal·lacions de pèrdues. I a part d'això és que si aquest projecte és el projecte inicial, què passarà en el moment que es comencen a ampliar més projectes per a poder aprofitar al 100% la línia d'evacuació? Pràcticament el terme se quedarà sense cultius, serà molt residual, però la mitja anaven entre 1.000 euros i 1.500 euros per hectàrea, alquilar. El preu de venda no tinc ni idea. En opció de compra. Així han hagut un parell de propietaris que van firmar en opció de compra i no han rebut ningú diners a la fecha de venciment del primer pago. Per tant, també l'empresa també està incomplint d'una manera millor intencionat en el fet de simplement aconseguir l'apoyo màxim de propietaris en el fet que al final se declare d'interès públic i l'adquisició dels terrenys no sigui per ninguna compra ni per un alquiler, sinó per una expropiació. Això llocs de treball després no cap, no? Se perdrien els llocs de treball. Evidentment, en una instal·lació podria ser en el muntatge de totes les instal·lacions, des del vallat perimetral fins a la instal·lació tècnica de les plaques solars. Evidentment, hi haurà faena, però això possiblement en 3 mesos estiga muntat. Després vindrà una empresa que estarà subcontratada, possiblement de Castelló o d'algun altre poble, a fer el manteniment. I manteniment sí, hi ha averies i coses així, però evidentment des del poble no va treballar ningú. Una altra cosa molt important que ens van informar en la reunió informativa que se va fer el dia 11 en el poble és de la quantitat de manipulació del terreny on se van ubicar les plaques. Fiquen una capa, diguem, com una espècie de lona, perquè no creixi l'herba, i després damunt tiren grava. Això també és un problema en el moment que se fica a ploure i no va filtrar ni una gota ni 500 hectàrees. Automàticament aquesta olla va córrer per damunt de tota l'extensió on estiga ubicat les plaques solars a desembocar en les finques colindants. Per tant, això també va iniciar barrancs nous, és un desastre mitjanambiental molt gran. És una transformació del terreny, del sistema de viure, de tot. Ecològicament no li veig jo. És com voler anar a l'Amazones a arrencar 60.000 arbres per ficar plaques solars. És una comparació, no sé, a millor desproporcionada, però evidentment trencar el teixit i la forma de viure i tot aquest ecosistema no li té molt de sentit. Nosaltres ens agarrem unes 9 hectàrees de terreno que tenim relacionades amb l'explotació ganadera, que tenim a 5 coves de Vinromà, i veiem un perjudici perquè nosaltres tenim l'explotació unida en la finca que tenim i no sabrem on tirar els purins de les granges. Igual que potser hi ha 20 explotacions més que només són agrícoles, que les tenim firmades les autoritzacions en aquests propietaris per poder gestionar d'una manera correcta aquests purins. I creiem que si aquests 7 o 8 propietaris o 10 que
que estan implicats en mi, conforme deuen haver altres explotacions que estan implicades en altres granjeros, i això se desapareix, serà un caos el tema del purines i les coves. Inclús Conselleria ens podria fer arribar a baixar capacitats de granges o inclús a tancar-les, creiem. Claro, aquesta gent dels altres propietaris tampoc ha firmat les autoritzacions per que instal·len les plantes, perquè creuen que en les parcel·les que tenen ells ens interessa més això que alquilar-les. El que nosaltres volem és que se lleven les parcel·les de l'entreprojecte, perquè nosaltres no donem cap consentiment perquè ens instal·len això a les nostres parcel·les. Les parcel·les que han firmat, que les facin, que molt bé, perquè cada un està en el seu dret. No estem en contra que no les fiquin a les finques de les genesta. Així a les coves deu ser el municipi de la província de Castelló on és la cabanya ganadera més gran. D'entrar al projecte me pareix nefast el que és el poble de les Coves perquè és una agressió tremenda, terrible, no sé, el qualificatiu és impossible d'anomenar perquè és una agressió una agressió molt forta del territori a canvi de res, que és el que estem comentant en els companys d'ara. Si tot això fos a canvi d'una empresa, una fàbrica que posarà llocs de treball, doncs més o menys no podíem oposar-nos, però això és a canvi de zero, de destrucció del territori i no ens aporta res, cap benefici, ni un ni mig, perquè valorar això en diners ningú es volem, perquè perdem la propietat, ho perdem tot i no sé vislumbre cap benefici ni a curt, ni a mitjà, ni a llarg termini. Al contrari, quan més llarg termini veus, encara és pitjor, perquè ens quedarem, si tindrem que fugir tots de la zona, ens podrà viure la depreciació de les vivendes, de tot el que tenim així, serà tremenda, si tira avant tot el projecte, per exemple. Tinc una finca de 3 hectàrees i mitja que la rent tota pràcticament, i després tinc un mas així, que visc al poble, però em vaig criar ahir, i este mas no me l'agarren directament, però a veure, per tota la vora estarà ple de plaques pràcticament. I si entren, el dia de demà ho agarraran tot. Tu el que vols serà un mar de plaques, no? Jo no vull veure un mar de plaques, si és possible. Faré tot el que estigui en mi, que no puga molt, però almenys col·laborar i jo vull viure com he viscut sempre. Perquè si m'he d'alçar i he de veure un mar de plaques només obriré els ulls, doncs això és una manera de vida. I després així, qui vindrà al poble? No diuen que volen promocionar lo rural i els pobles de l'interior, però si això és una manera de promocionar-los, anem arreglats, Pues que hem de tindre clar que com a diguem, part del veïnat d'ací de la Plana de l'Arc, tot això, el que suposa ja no sols la MAT, sinó el projecte Magda, és tot un projecte que va en contra totalment dels interessos que tenim ací als nostres pobles, perquè és una problemàtica que no ens beneficia absolutament per a res, i això és un tema que hem de tindre clar. Hem de pagar una altra vegada els habitants de les zones rurals del País Valencià, hem de deixar que puguen perjudicar el nostre territori, en aquest cas a l'hora de projectar tota aquesta sèrie de megaplantes fotovoltaiques per a traslladar tota aquesta energia a les zones urbanes, i com he dit, hem de ser nosaltres els qui hem de pagar totes aquestes conseqüències. Nosaltres estem a favor de les energies renovables, això és evident, però el que no podem fer és que se pugui instal·lar una sèrie d'aquest tipus d'empreses, de grups inversors, que l'única preocupació que poden tindre és omplir-se les seues butxaques sense ningú mirament de cara al territori, per a traslladar tota aquesta sèrie de qüestions. Energia renovable sí, però no a qualsevol preu. Podem tindre i podem parlar de buscar tot tipus d'alternatives a la construcció d'aquesta sèrie de megaplantes. Volem energies renovables, volem cuidar el medi ambient, però no d'aquesta manera. Podem buscar molts tipus de solucions per a fer front a tot això. Tenim milers de metres quadrats de polígons industrials i de zones que ja estan industrialitzades, que podríem buscar i podrien ser perfectament una alternativa a l'hora de poder fomentar les energies renovables. Deixem el nostre territori, deixem clar a la nostra ciutadania que és un tema que no beneficia absolutament a ningú, que va a costa i va en contra del nostre territori. Treballem, sapiguem donar la informació adequada al veïnat,
i treballem en aquest sentit, en el de paralitzar tot aquest tipus de megaprojectes que sols s'interessa a una sèrie d'èlits econòmiques que tenen els seus propis interessos econòmics i que aquests interessos no estan per la protecció del territori i les millores que puguem tindre en les zones urbanes. Estem ací al terme de les Coves per a recolzar a la plataforma Nostra Terra en la seva lluita en la defensa del territori. Ací es vol implantar una megaplanta de fotovoltaica i el que en realitat em preocupa més és que s'enganye a la gent d'este poble dient-los que podran obtindre beneficis econòmics per deixar de conrear les seues terres. L'altra gent, la gent del poble, pot pensar erròniament que se'ls donarà faena tant a la gent de les Coves com a la gent de tota la comarca i els pobles colindants. La realitat és que el projecte Magda, en este projecte no consta una instal·lació d'aigua potable perquè el seu personal treballarà de manera molt puntual. Punt número 1 per a desmuntar esta enganyifa de que la megaplanta fotovoltaica va donar faena, ni donarà treball, ni aportarà benefici econòmic. El que sí que passarà és que destrossaran el nostre territori i la gent d'este poble no podrà tornar a conrear les seues terres. Hem vingut a les Coves a conèixer de primera mà l'impacte sobre el territori d'aquest projecte, un projecte bàrbar, però que és un projecte que malauradament no és únic en aquesta part del territori, és un projecte que se repeteix massa vegades en bona part del territori valencià i també fora de les nostres fronteres. Estem vivint una bombolla com les que vam viure en el seu moment amb espais o amb els projectes d'abocadors i d'aquesta economia bruta que se volia fer al voltant d'incineradores, abocadors, com ja va ser a patir en este poble de les Coves de Vinromà. Malauradament, com repetisc, no és un problema puntual d'aquest municipi. Estem davant d'una bombolla. Totes les bombolles sabem que aplega un moment en el qual esclaten i moltes vegades, com ja vam veure la bombolla urbanística, el que ha deixat ha sigut esquelets en tot el territori i el territori fer malbé, economies familiars arruïnades. I front a això el que demanem és a les administracions i sobretot al govern central, que és qui té les competències, que posi un poquet de senderi, un poquet de fre. Estem a favor de les renovables? Clar que sí, però fa falta ordenació, fa falta control, fa falta un poquet de coneixement i el que no té cap sentit és allà on hi ha una producció agrícola en plena producció, allà on hi ha una producció agrícola en ple rendiment, que es tingui que arrencar per a posar les plaques solars. Pensem que estem a temps de parar-lo i per això anirem a tot el món a presentar al·legacions a aquest projecte i a tots aquells que estan repetint-se al llarg i ample del País Valencià. A nivell polític, nosaltres farem el que podrem.